en el de Cinema 4D ya sales con el título de Podría ir con... Hem estat des de dimarts fins a diumenge podem treballar en el Teatre Principal de Valls, no? Hem fet el que es diu una residència tècnica, que és una paraula que no m'agrada gaire perquè és lletja, trobo. Ni residència ni tècnica són les paraules més boniques del món, però una cosa que en el fons és molt bonica, i és, diguéssim, el plaer, el gust de traslladar allò que ha passat a la sala d'assaig en un teatre. I aquest teatre està tancat només per la companyia, només per nosaltres, i això ens permet ajustar coses que pel llenguatge que utilitzem al projecte Ingenu són molt importants, perquè es tracta de fer d'alguna manera aparèixer, emergir la dimensió plàstica, la dimensió visual de la proposta, també la sonora. És a dir, les peces que s'han treballat a la sala d'assaig estan com en una escala petita, reduïda, no? I el fet d'entrar en un teatre i donar-los la seva correcta dimensió i poder-ho ajustar i poder treballar i poder sentir-te pintor, no? D'alguna manera, el que passa a la sala d'assaig són els esbossos que el pintor fa en un quadern, i el que passa en la residència tècnica és el quadre, és el lienzo, pintat en tot el seu esplendor, no? I si a sobre en el mateix lloc que es fa la residència tens l'oportunitat de fer el contacte amb el públic, d'alguna manera es completa el cercle. És una experiència molt gustosa quan surt bé. I de fet, els projectes que més ens estimem com a companyia són els que han fet una residència més completa, més bonica, més interessant.